aquí David Junt de les Guilleries, el primer vídeo que faig. Avui serem bombers de la ciutat de Liberty Country en el videojoc del Roblox i espero que us agradi. Pujarem al camí de bombers a esperar a una trucada. La trucada d'aquí dalt ja hi ha anat un mèdic i a veure si ens surt algun incendi, un rescat o algo que puguem actuar bàsicament. Veure... Mira, un company bomber. Ja en som 3. Quasi arribo d'experiència de tinent a capità, però ja hi arribaré. Si voleu més vídeos d'aquests, doneu like, subscriviu-se i això, que si us agrada n'aniré fent i aniré portant nous equips d'emergència i res, això. Coi, no hi ha cap emergència de moment. Bueno, això és bona senyal. Necessiten una ambulància. Pues, sabeu què? Ja l'agafaré jo. M'equiparé com a mèdic, paramèdic, em ficaré a l'ambulància i els diré que ja vinc. Ostres, un accident! És que ho sabia. Engeguem llum, sirena i som-hi! Som-hi! Ostres, un accident gros, Pateu! Mare de Déu! Per això sempre s'ha d'anar amb cuidado a l'hora de conduir. No mirar el mòbil, portar el cinturó posat i moltes més coses. Em diu que ens emportem aquest, la camina, em fa de la camina, camina, on és? Watch Station, Life Vest. Això no. Medic bag, almenys. Ajá, camina. Ara. Voy. Aparteu. Que la vida d'aquest pobre senyor està en perill.
Som-hi! Vale, ja està dins. Cap a l'hospital. Aparteu el cotxe del xèrif. Aparta el cotxe. Ai. Que m'escolten. Perfecte. M'escolten. Som-hi. Som-hi, que m'escolten. M'escolten? Tina! Tina! Que la vida del ferit està en xoc. En David Hood portant un ferit a l'ambulància cap a l'hospital. Ja estem a l'hospital. Vamos. Tranquil, pacient, ja hi som. Vale. Som-hi. Vale. El deixarem aquí i ens posarem bueno, millor que no. Sí, vaig aparcar l'ambulància i el curarem. Ja veureu. El curarem. Ja ho veureu. Ambulància aparcada. Corre. Els diré que hem d'esperar el metge. Han d'esperar el metge. Jo faré com si m'anés, em transportaré en Ciutadà i anirem de metges. Corre, David, vull dir. Corre. Que la vida està en joc. Vinga, posa't verd. Coi, és veritat, jo no soc a mi d'emergència. Em paro l'estop
Ja veieu que no faig cap imprudència igualment. Ho faig tot bé. Bueno, en aquest cas m'haurien de portar a un servei d'emergència. Som-hi! Pues no hi és la persona. Això vol dir que res, que se'n deu haver cansat de fer aquest rol, aquest roleig, i se'n deu haver anat. Ara que anava tan bé, l'havia portat i tot, però bueno, si no, ho deixarem per aquí. Ja veurem si em surt algun vídeo més endavant que vagi tot bé, vull dir que el jugador no se'n vagi del joc. I bueno, espero que us hagi agradat. Apoyeu amb likes si us ha agradat, clar. Subscriviu-vos si voleu saber més contingut i vídeos. I fins una altra. Aquí es despedeix David Hunt de les Guilleries i adeu-siau. Adeu!